7 anys, soc bufó i de coses en sé un piló. Sé cantar, sé jugar i també saltar. Però que bonic que és estimar. Estimo els peixos, estimo les flors i a tots els nens de tots els colors. Nadal hi ha arribat, quina il·lusió! I per tots vosaltres aquest petó.